preguntareu, voleu trobar una manera d'anar a Mart i que no costi gaires diners? Doncs ho heu encertat. Mireu, avui us explicaré el joc Ticket to Mars de la casa GDM per gent de més de 8 anys, de 2 a 5 jugadores i d'uns 15 minuts de durada. Bé, si juguem amb passió, potser en lloc de 15 són 25, però no passa res perquè és molt divertit i per tant us passarà l'estona volant. Ticket to Mars, o bitllets per anar a Mart, és un joc d'Eugeni Castaño, un dels autors més importants que tenim al nostre país i sobretot un autor ja premiat amb el Premi Dau dels autors. Per tant, sense més preludis, us expliquem com anar a Mart amb 4 durillos. Passem a explicar com es juga Ticket to Mars. Ticket to Mars és un joc en el que hi ha un tauler que representen 1, 2, 3, 4, 5 coets, 1, 2, 3, 4, 5 coets, on anirem col·locant la gent. Hem de posar gent a coets. Llavors hi haurà un comptador i hi haurà un medidor del temps, que se'n diu explosió. D'acord? Llavors, el tauler es fica al mig de la taula que hi pugui arribar tothom, cadascú agafa un coet del seu color per la puntuació, la fiquem a 0, d'acord? Aquí al costat tenim tot de peces que són els tripulants i tripulantes que pujaran els coets, que són el senyor, el pare de família, la mare de família, la iaia de família, el gos de família, el nen de la família i la nena de la família. Llavors, cada jugador té les mateixes cartes, té 5 cartes. D'aquestes 5 cartes, totes tenen un significat. Aquesta vol dir que movem un jugador, una peça, un tripulant, d'un coet a l'altre. Aquest vol dir que baixem el tripulant. Aquesta vol dir que pugem el tripulant, una altra de pujar. I la d'ignició o explosió, que vol dir que baixem un punt, un pis, el comptador de ronda. Quan el comptador de ronda acabi a 0, s'acaba la ronda, d'acord? I es puntua la composició dels coets. Què més tenim? Doncs, a més, tenim cartes objectiu, que es diferencien en 3 cartes. 1. El primer objectiu és de parelles. Per exemple, aquest vol dir que si tenim una iaia i un nen al mateix coet, t'emportes 3 punts, o per cada nen i iaia 3 punts. Aquest és de volum, per cada un coet amb 2 persones t'emportes 3 punts, i aquest és per cada nen que hi hagi en un coet t'emportes 1 punt. Llavors aquests són els 3 nostres objectius que podem combinar com vulgueu. Sí, aquests 3 objectius els tindrem secrets a la nostra mà i ja podem començar a jugar. Com es juga? Molt fàcil. Un torn cadascú, podem triar entre una d'aquestes cartes, una d'aquestes 5 cartes. La juguem. Per exemple, jo poso i dic, doncs jo vull baixar algú. Imagineu que en aquest coet no m'interessa que hi hagi la senyora, doncs jo baixo la senyora, tiro la carta i baixo la senyora del coet, d'acord? Així anem fent puja, baixa, mou, d'acord? I anem omplint els coets. Els coets són indiferents, és a dir, no hi ha cap carta que digui la persona va al coet blau, la persona va al coet verd, no. Nosaltres posem les cartes, fem l'acció al coet que vulguem. Molt bé. Un cop hem dit que l'ignició baixa al 0, es deixa la posició de les peces tal com està i es comença a valorar les puntuacions de cadascú. Es comença a mirar el de personatge. Quants nens hi ha al coet? Si n'hi ha 5, doncs són 5 punts. Quantes parelles, només parelles, hi ha en un coet? Imagineu que hi ha un coet amb 2, un coet amb 3, un coet amb 1, amunt i amunt. Doncs només 3 punts. I per últim, quantes parelles d'àvies i nens hi ha en tots els coets? Tants punts, 3 punts per cada parella. I així movem el nostre coet per la puntuació fins que s'acaba aquesta ronda. Tornem a una altra ronda fins que arribem a 30. El primer jugador o jugadora que arribi a 30 guanya la partida. Tornem a posar totes les peces de tripulants, de personatges a l'esquerra del tauler. Tornem a barrejar cada objectiu per separat, cada tipus d'objectiu per separat. Repartim un objectiu de cada per cadascú, tornem a repartir totes les cartes i ja està. Una última cosa que m'he descuidat, molt important. Quan anem jugant les cartes d'acció, arribarà un punt que ens podem quedar sense cartes, d'acord? Per tant, quan tirem la ignició, que és molt important, aquesta l'explosió, a part de baixar un pis al joc, un pis al comptador del joc, perdoneu, també recuperes totes les cartes que has anat tirant anteriorment.
Per tant, l'única manera de recuperar les cartes dins de la mateixa ronda és a través de la carta Ignició, que et permet recuperar les cartes jugades. Si no, has d'anar jugant amb el que tens. Evidentment, dins d'una ronda has de tirar Ignició diverses vegades per anar recuperant les cartes. Doncs això ja és tot. Aquí teniu Ticket to Mars. Esperem que us agradi molt i que us ho passeu molt bé anant cap a Mart. Doncs ja heu vist com es juga a Ticket to Mars, bitllet a Mart. És un joc que té molta estratègia, que és molt dinàmic i va canviant, que els objectius et permeten triar a què vols anar a guanyar i que sobretot, els jugadors es perjudiquen molt amb les cartes de puja, baixa, mou, i de cop i volta penses que tens la partida guanyada i has perdut. Doncs bé, esperem que us hagi agradat l'explicació de Ticket to Mars i que jugueu molt a aquest joc perquè realment val molt la pena. Fins la propera!